Un any més renovem la flama del Canigó i ho fem en una situació adversa i plena d'incerteses. Malgrat les dificultats, una petita gran xarxa col·lectiva fa possible també aquest any que la flama que regenera al cim del Canigó pugui arribar a tots els indrets del país. A cada ciutat, a cada vila, a cada barri, a cada balcó, treballant col·lectivament per un objectiu comú. Un projecte que demostra, com tants d'altres, com és este país, un país que té la seva principal fortalesa en la gent que el conformem. Ho hem vist també aquests darrers mesos, en com hem afrontat la pandèmia, tothom assumint el seu paper, la seva responsabilitat individual i col·lectiva. Són moments en què la solidaritat i el suport mutu s'ha convertit en la base per seguir endavant. Aquesta situació ha estat un cop fort per a tothom, aquí i arreu del planeta. Canvi d'hàbits, increment de desigualtats, qüestionament de drets i llibertats, pèrdua de gent estimada. Enguany, aprofitem aquest moment de l'encesa de la flama a cada racó del país, no només per reivindicar la unitat de la llengua i la lluita pels drets i les llibertats dels països catalans, sinó també per recordar totes aquelles persones que ja no hi són i trobem i trobarem a faltar. Volem destacar tota aquella gent que manteniu encesa la flama, dia rere dia, any rere any. Passi el que passi, la flama no s'apaga mai. Visca la flama del Canigó, visca els països catalans. Visca la flama del Canigó!